això és la migdiada que estem fent avui, Bé, aquí tenim el refugi antic Ulldeter, aquí a la mar, i aquí la tropa arribant. Saludeu-la, saludeu-la! Bon dia, matinadors, com esteu? Bueno, ja ens ho han engegat, això, Si ja ho sabíem, si aquí està tot escrit, home. Bueno, què? Una mica de marroncillo, Si no, una mica d'ambiència, si no coneixerem la muntanya. Infinit i emoció. Hola, què tal?